de campanya i candidata número 10 a les llistes de Junts per Catalunya per Barcelona. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, gràcies a tu. No sé si aquest groc és aquest groc dels llaços o és l'atzar que ha fet que vostè vingui així. No és l'atzar, he aprofitat per fer-lo servir, l'he tret avui de l'armari i he pensat, si no me'l poso avui, potser demà la Junta Electoral em dirà que no el puc fer servir. I ara que veig el teu plató, potser et passarà el mateix a tu. No, perquè l'alfombra no té res a veure, això els colors eren molt abans que... És un color ataronjat, no és ben bé groc. Escolti'm, avui han presentat vostès el lema de campanya de Junts per Catalunya, que és Puigdemont, el nostre president. Es plantegen aquest 21 de desembre com un plebiscit al voltant de la figura del president Puigdemont, del molt honorable senyor Carles Puigdemont. No és un plebiscit sobre la Puigdemont president o Puigdemont persona, és un plebiscit, si vols, sobre la democràcia. És una decisió que ha de prendre la societat catalana i que no tenim cap dubte sobre com s'expressarà la societat catalana, si volen restaurar la democràcia a Catalunya o estan a favor del 155. I, per tant, és una ocasió que tenim i una ocasió que haurem d'aprofitar per tornar a posar el president Puigdemont al Palau de la Generalitat, que és on ha d'estar i no a l'exili. Escolti'm, la vam veure vostè fotografiada a Brussel·les en uns dies en què no sé si estaven acabant de confegir la llista, aquesta llista de Junts per Catalunya, que no sé si ha estat molt complicada. Ha sabut això, que el PDeCAT ha deixat mans lliures a Carles Puigdemont per elaborar-la i no sé com va ser poder fer una llista des de Brussel·les, tenint en compte que al final hem vist que els perfils són molt diferents entre uns i altres candidats. Efectivament, jo he anat 2 vegades a Brussel·les, des que part del govern i amb el president al capdavant són a l'exili. La primera, jo anava per veure, m'havia agafat uns dies de vacances i anava a veure com estaven, i va coincidir en el moment en què el president Puigdemont, i d'acord amb el PDeCAT, es van posar d'acord per no fer una llista de partit. El PDeCAT va decidir no presentar-se a les eleccions i recolzar la decisió del president Puigdemont de fer una llista transversal, de fer una llista unitària, de fer una llista que representés a la societat, que s'hi pogués veure reflectida. I, per tant, un cop alguns dels meus companys i jo estàvem a Brussel·les, el vam ajudar a fer la llista. La llista la va fer ell, els noms els va triar ell i el vam ajudar a fer algunes de les trucades. I va ser una experiència, la veritat, molt bonica. Trucant des de Brussel·les, tots aquells que volguessin ser... per saber si acceptaven ser candidat. Exacte, va ser molt bonic perquè la resposta de la majoria de la gent era moltes gràcies. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat, moltes gràcies per poder... Moltes gràcies però no o moltes gràcies però sí? Moltes gràcies però sí, compteu amb mi pel que sigui. Molt bé. Escolti'm, hi ha qui diu però de tota manera que aquesta llista Junts per Catalunya s'ha acabat duent a terme, primer perquè no hi ha hagut una gran o una llista unitària. Esquerra, de fet, també ha mirat d'eixamplar les seves costures incorporant gent de demòcrates, gent de més i altres candidats també independents. Fins i tot el PSC ha incorporat a Units per Avançar. Amaga el fet que el PDeCAT volgués fer la seva llista, al final, Junts per Catalunya? En absolut. Hi ha partits que han incorporat altres partits en la seva llista. La nostra llista és fonamentalment una llista d'independents, una llista de persones en els que no importa quin partit estan militant o si no militen a cap o si venen de la política o venen d'altres àmbits professionals. El PDeCAT, i ells ho van expressar en el seu Consell Nacional, estaran recolzant el president a la decisió que ell prengui. I el president ha cregut i és ben sabut que estava a favor d'una llista unitària i, per tant, el PDeCAT li ha fet un acte de visió del que necessita també en aquest moment la societat i la política catalana, una llista del president. Nosaltres haguéssim volgut, i jo també estava a favor i em vaig expressar a favor d'una llista unitària, en tant en quant presidents ja en tenim i, per tant, enteníem que hagués sigut més coherent anar tots junts en la mateixa llista. Se'm barregen diverses preguntes al cap, sentint-la. Primer, que parla d'ells, el PDeCAT, tenint present que sembla que vostè va abandonar la militància... Em refereixo a ells, em refereixo a la direcció del partit, de la qual jo no en formo part de la direcció del partit. És sabut que qui van a veure el president Puigdemont va ser el president Mas i la Marta i el David com a representants de la direcció. Són ells a qui correspon aquesta decisió. Però vostè, a més, també va deixar la militància del PDeCAT o...? Sí, fa temps i no té res a veure amb la llista. No, no. Amb la llista ni amb la campanya. I després se'm barreja això d'aquesta idea de restituir un govern legítim, i això com ho faran en funció dels resultats que hi hagi, perquè ara, si més no, les enquestes
diuen que potser seria Esquerra la llista més votada. Com ho combinaran, això? Bé, per nosaltres l'únic candidat i l'únic sentit que té com a resultat d'aquestes eleccions és que el president Puigdemont torni al Palau de la Generalitat. Aquest és el nostre objectiu i amb ell que es restableixin les institucions catalanes i que s'anul·li el 155 i que es deroguin les causes que hi ha pendents per motius polítics. Però passa principalment, i com un primer fet, que el president Puigdemont torni al Palau de la Generalitat. Aquesta dissolució del Parlament de Catalunya, aquesta convocatòria d'eleccions s'ha fet d'una manera totalment il·legal, totalment anòmala, des dels despatxos de Madrid, i creiem que la sobirania rau en el poble de Catalunya i no en uns despatxos de Madrid. De fet, en línia d'això que diu vostè, hem sentit fa no pas massa minuts un videotuit, una piulada de Carles Puigdemont, que no sé si ens donarà les pistes de per on anirà aquesta campanya. Em sembla que el podem veure o sentir. No, aquest no és l'últim, aquest és un d'anterior. Sembla que en tenim encara un altre de més recent. No, aquest no és aquest. Aquest és un de... Ja sembla que deu fer... Aquesta seria la mostra dels tuits de campanya, però em sembla que el tenim o no el tenim, l'altre? Doncs, molt bé. Doncs si el podem sentir, ara el sentirem. Aquest. La idea que recorre el conjunt del país fins i tot més enllà de les fronteres dels partits o de les ideologies, que és la necessitat de restituir aquella democràcia, aquella legitimitat, aquella dignitat que ens han volgut prendre, que ens han volgut robar el tripartit del 155. Que això no sé si ens fa entrar, després també anirem a la comparativa de cartells, que ja sap que això també a les campanyes es fa molt, perquè tot just avui que l'han presentat vostès també els de Catalunya en Comú Podem consideren que potser hi ha masses semblances, però vaja, sobre això, sobre les logístiques d'aquesta campanya electoral, de quina manera serà present Carles Puigdemont? Bé, clarament tenim un dèficit democràtic quan les diferents candidatures que van en aquestes eleccions no poden competir amb igualtat de condicions. Tenim el número 1 a Brussel·les, el número 2 a la presó, juntament amb 3 candidats més, 2 candidats més que estan a Brussel·les. Per tant, és de dintre d'una anomalia que és el punt central d'aquestes eleccions. Aquestes coses no poden passar. Què farem? Doncs farem que, gràcies a Déu, estem en el segle XXI i que estigui present tant com sigui possible. És evident que no és el mateix que estiguem al míting, que no és el mateix fer un míting amb el president Puigdemont i amb en Jordi Sánchez, però farem tot el possible perquè estigui prou present i perquè pugui arribar a la gent. I fins a quin punt canviarà l'estratègia de campanya el fet que potser els consellers, els honorables senyors empresonats ara mateix i consellers cessats pel 155 acabin sortint al carrer si aquesta causa, doncs, ja arriba al Suprem, com davant les seves defenses, i es pugui reproduir una situació que és la que tenen els membres de la mesa, per exemple. Seria fantàstic que poguessin sortir, seria fantàstic, evidentment, per ells i per les seves famílies, pels seus amics, per la gent que els espera a casa, i a nivell de campanya estem plantejant la campanya en les dues dimensions. Tenim un programa de campanya en el que contempla la possibilitat de que no puguin sortir i tenim l'altra possibilitat i contem que si surten, perquè ens consta que tenen moltes ganes, faran campanya. Dèiem això, una cosa és enviar un missatge, fins i tot amb un acte electoral, amb un míting, participar en un debat. Han estudiat com es pot fer, també? Hem de veure quines són les possibilitats, hem de veure aquesta junta electoral que tant li preocupa els llaços, com permetrà que els diferents candidats es puguin expressar i puguin arribar a la ciutadania amb igualtat de condicions. Això ho hem de veure cas per cas, però és evident que això ens dificulta poder expressar el nostre missatge amb tota la claredat. Dèiem això, avui han presentat vostès la imatge de campanya, l'eslògan, i casualment l'Atzar ha volgut que hi hagi semblances de dibuix, de disseny. Hi ha hagut una piulada de Xavier Domènech que els reclamava que, en tot cas, ell diu, en lloc de copiar-nos la gràfica, copieu-nos la lluita contra la corrupció, les polítiques interretallades, el programa d'educació i sanitat públiques, la lluita per l'habitatge, les remunicipalitzacions, la lluita pel medi ambient. Dona, no és que siguin idèntics, però sí que hi ha una certa semblança. No sé si és que l'escola de disseny a la que van anar els dos dissenyadors és la mateixa o és l'Atzar que ha volgut que hi
hi hagi semblances. Bé, a mi és que em sembla totalment ridícula aquesta polèmica i em sembla extremadament sorprenent que la preocupació que tinguin els comuns ara mateix, amb un govern a la presó, amb un govern a l'exili, amb un 155,